Ara recitarem poemes de la Sònia Moi Balboa, del seu llibre No s'hi va llum, que jo no sé ben bé el que vol dir, però... No s'hi va llum, que Toni Psiquèric, és una frase d'Horaci, que vol dir no perquè avui sofreixis, demà també serà així. O no hi ha mal que duri 100 anys, o la versió de l'Horaci. És un llibre que també va guanyar un premi, no? Sí, és bon. Bueno, també recitarem alguns altres diners, no? De fet, aquests poemes de la Sònia podríem formar part d'aquest SMS, no per la vida, sinó per la temàtica i pel to. Furt. Plou amb vidres els carrerons de l'ànima. M'amago entre les ombres i espions vianants. M'assaltaré el primer que tingui llum i li prendré el somriure. Ventre, lluna. Balles per a mi damunt de les teulades i és insolent i estranya la pell nua i és estèrica la dansa i és eterna. La lluna del teu ventre m'hipnotitza. No em cal tocar-te el cos per veure'm en la vida que hi esclata. Suïcidi passional. D'ençà de tu que se m'estimpen els mots, un a un, per rigorós ordre d'arribada, en l'abisme impertèrrit dels versos. Octubre. Detuvo el rellotge a l'instant precís que els batecs de l'ànima se'm confonen amb els del teu cos, que no coneix segons ni hores. Calla el riu ran de finestra i les fulles ploren escolorides a la devesa. És octubre, la nostra sang plena de tu i de mi. És estiu roent de la pell i el sexe. Embriacs de camins obscurs i xops de nit, ignorem l'hivern que es riu de nosaltres. Centres de gravetat. Estimo el món des del teu cos, des del vertigen dels teus mugrons i del teu sexe. Estimo el món